el Barça els últims 10 anys ha fitxat 55 jugadors. Podem discutir, però me'ls he mirat, han triomfat 20 al primer equip, un 36%. Del planter, perquè hi ha molta gent que diu sí, del planter debuten molts, però quants es queden? N'han debutat 44 i n'han triomfat 14, un 27%. I li traiem aquí l'equació econòmica. O sigui, fitxatges triomfen un 36%, planter un 27%. Però ja ara et dono la dada definitiva. Un jugador fitxat té una mitjana, la seva primera temporada del primer equip, de 1.755 minuts, que vol dir uns 20 partits sencers. O sigui, un Rashford, per exemple. I un jugador que debuta amb el primer equip, els minuts que té el primer equip per triomfar són 467, que vol dir uns 5 partits. Tenint 467 minuts, triomfen un 27%. Tenint 1.755, triomfen un 36%. I aquí estem parlant de que no comptem els diners. Uns és gratis i els altres ens porten a la ruïna. I encara hi ha gent que diu fitxem, i la Masia no tots valen, que és la frase que més ràbia em fa. No, és que no tots valen la Masia. I els fitxatges valen tots? Tots valen? Coutinho val, Kevin Boateng val, Junior Firpo val, Yerry Mina val, Douglas Pereira val... Tots aquests valen. Ara, els de la Masia no tots valen, No ens emocionem, no ens creiem que tots són bons. Ara, els fitxatges, vinga, anem a fitxar. Encara que ens arruïnem, encara que no puguem construir el Camp Nou perquè no tenim diners. Anem a fitxar.